Bé, el meu nom és Daniel Sánchez, eh, tinc 27 anys, eh, la meva professió és, bé, bueno, soc economista i actuari d'assegurances. De, de Ara mateix estic fent un màster per, amb, la, amb didàctica de les matemàtiques, perquè m'agradaria dedicar-me al tema de la docència en les matemàtiques i en l'economia. Eh, jo visc al barri de, de l'Àngel, soc de, de de tota la vida i el meu estat civil és solter. Quin Molins, Pues, hi ha molts jocs. Jo, per exemple, jo freqüento molt una cafeteria que està al costat de, de la piscina per prendre, prendre un cafè. Aquí mateix, al centre del poble, hi ha molts, aquí, per exemple, el Nimbin, Hi ha molts jocs on també quedem amb els meus amics, el mateix foment. Jo vaig bastant per, per, per això, pel centre o per la zona de la piscina, perquè és una zona que m'agrada bastant i sempre prenc alguna cosa amb els meus amics. Mira, jo en el meu temps lliure a mi m'agrada molt practicar esport, m'agrada molt doncs, a córrer, córrer per la muntanya, fer, fer senderisme. També m'agrada molt la, la, bicicleta i m'agrada escriure. M'agrada escriure, sempre tinc moltes coses començades, reacabat i aquests serien els meus, els meus hobbies. Doncs la meva pel·lícula, tinc, jo tinc moltes pel·lícules favorit, preferides, eh, una d'elles potser seria Gladiator, és una de les meves que més m'agrada, el meu llibre preferit és El Senyor dels Anells, és un llibre que m'encanta. I sèries, a veure, dir-te una sèrie, també en tinc, en, tinc, en tinc moltíssimes. No sé, per exemple, Juego de Tronos, una sèrie que potser és de les que més eh, m'agradaria. Meva. Un defecte meu, pues que potser a vegades sóc molt cabezona en algunes coses, no? Em i una virtut, crec que ser escoltar, i crec que és una, una virtut meva, que ser escoltar. Dinou amb noranta, crec que costa.